també fa la casa. Però... Què has valorat a l'hora de sol·licitar una entrevista? Quin tipus d'empresa? Per què l'has escollit? Bastant luxosa, perquè de cara a un currículum jo no tinc experiència i he pensat que si m'agafava amb un hotel luxós és que faria caché a l'hora de ja un futur a trobar feina. I també a cadenes que m'agradés. Molt bé. Que a l'hora de fer un contracte laboral que miressin la meva valoració. Vosaltres que ja porteu més experiència, quina valoració positiva podeu fer de la trobada? Què penseu d'una activitat que es fa així, que no es fa cap lloc? Però... Home, de cap. Ens apropa molt a les empreses a nivell real. Què valoreu a l'hora de demanar una entrevista a les empreses? Bueno, jo crec que depèn del que estiguis buscant a cada moment, és a dir, si tu per exemple estàs fixat en buscar pràctiques pels 3 mesos d'estiu, doncs et revises tot i els que t'interessa ho demanes. Ara que per exemple hi ha una empresa, per exemple, no ho sé, NH, que no té posada cap tipus d'oferta, però saps que sempre van traient coses perquè has anat a presentacions altres anys o qualsevol cosa, doncs jo per exemple m'he apuntat a 3 o 4 que sé que no tenen cap tipus de... d'oferta actualment, però sé que me la poden donar a nivell futur. Yo valoro más el training que ellos tengan, la oportunidad de que tú puedas formarte ahí con ellos y las actividades, las duties, todo lo que tengas que hacer. Con lo que has estudiado es como que te ofrezcan contestar el teléfono es como muy tonto. Prefiero que te pongan actividades que estén más acordes a lo que tú has estudiado. Què valores més positivament de la trobada? Com a antiga alumna el que valoro més és tota la qualitat d'empreses que hi ha aquí a la disposició dels antics alumnes per poder venir i tenir una entrevista personal amb la persona que realment recull el currículum. És algú... Bueno, està molt bé, és de valorar. Bueno, de la trobada de l'empresa el que més valoro és que bueno, és una forma de poder donar a conèixer a les empreses i bueno, donar el currículum, no has d'anar a l'empresa personalment, sinó que doncs, és una forma més fàcil per poder contactar amb elles. I bueno, hi ha moltes empreses del món del turisme i crec que la majoria més importants estan aquí al CET. És un valor afegit a la universitat també. ¿Qué esperas encontrar en la trobada? Pues una oportunidad de trabajar y más porque lo que hace aquí el CET es una oportunidad bastante buena porque puedes hablar con las empresas directamente. No tienes que hacer la típica aplicación por internet que al final no te ven la cara, no te ven en persona. Entonces creo que eso es lo que valoro de aquí y que espero encontrar eso, un trabajo. Heu vingut a presentar currículums, com heu fet? Heu per el campus virtual? Hem agafat pel campus... M'ha agafat cita per venir a entrar al campus i per buscar ofertes de pràctiques de moment. Molt bé, què esteu fent ara? El grau superior d'allotjament turístic. El grau superior d'allotjament. I quin tipus de cadena hotelera esteu buscant? O quin tipus de pràctiques són les que esteu... Les que us penseu que la trobada us pot oferir? Jo vull recepció directament ja. Directament ja. Jo vull pisos. Vols pisos? Sí. Amb algun tipus d'hotel t'agradaria? No, estranger, nacional? No, cadena o el que sigui de moment per anar agafant experiència i el dia de demà ja es veurà... Molt bé. Jo internacional. Jo internacional. Jo m'hi moure, m'hi moure. I penseu que la trobada us ho donarà això? Jo espero que sí, no? No hi ha oportunitats com aquestes cada dia.